Té la paraula el senyor Pau. Sí, gràcies. Bé, nosaltres no anem a ser menys i com ja ha pogut comprovar l'equip de govern en l'anterior i en les anteriors mocions i propostes i el sentit del nostre vot, ha pogut comprovar que quan parlem de temes d'eficiència energètica i temes de medi ambient, així trobaran uns aliats. La iniciativa la pren ara l'Agència Energètica de la Ribera i el que pretén fer, el que anem a fer, el que es van a fer a nosaltres va ser assessorar-nos en temes energètics. Es van a presentar, es van a representar, millor dit, en licitacions de subministrament elèctric, per exemple, o de gas, i igualment optimitzaran aquelles instal·lacions municipals que consumeixen energia. Segurament, com comentarem a la comissió, se començarà per analitzar les calderes bé del poliesportiu o bé del pavelló cobert i al caliu de la subvenció que es donarà a la Diputació, si és convenient, procedirà al canvi de les mateixes. 3 consideracions, ens agradaria fer-los. Primera també i lògica és no modificar instal·lacions que hem modificat recentment, no té ningú sentit, crec que val la pena prioritzar altres. La segona, que ja ha comentat també la meva companya Marta, és que no veiem iniciatives pròpies per part de la regidora de Medi Ambient. Sempre ens sumem a altres iniciatives i no veiem suficient activitat i no veiem ninguna proposta de collita pròpia, per dir-ho d'alguna forma, en temes de medi ambient. I una tercera consideració és que al 2011 aquest regidor que es parla, en nom dels meus companys i de l'agrupació, es presentarem una moció que argumentava literalment, i em permeten llegir-la, assolir al 2020 una reducció d'emissions de CO2 del 20%, augmentant un 20% de l'eficiència energètica i cobrint un 20% de la demanda energètica amb energies renovables. Doncs bé, això va ser el 2011 i vostès estimaran oportú votar en contra. Ara, la seva proposta diu, també literalment, i obri cometes, la directiva 2012/27 de la Unió Europea relativa a l'eficiència energètica es fixa un objectiu principal d'eficiència energètica d'un 20%, també, casualment, per al 2020. A mi me pareixen que són molt semblants. Vostès en 2011 consideren oportú votar en contra, ara entenc que votaran a favor, i nosaltres, tant en 2011 com ara, en els 2 casos, anem a votar a favor. Gràcies. Molt bé, gràcies. Sí, té la paraula el senyor Pau. Ja saps que no és fàcil discutir amb tu, perquè no puc discutir amb tu, no sé per què, però simplement la proposta d'acord d'aquesta punt, d'aquesta moció que presentarem en 2011 era molt fàcil d'estar d'acord, molt fàcil, te les recorde. Escriure al municipi d'Algemesí el Pacte Europeu dels Alcaldes, que vol dir que l'any 2020 tindrem una reducció dels gasos d'efecte hivernacle d'un 20%. Emprendre aquest ambiciós projecte demà de l'Agenda Local 21 i apropar la problemàtica del canvi climàtic al ciutadà. Me pareix que són punts superfàcils de consensuar. Vos ho posarem fàcil per a votar a favor, decidireu no, però bueno, ara si heu canviat d'opinió m'es pareix molt bé i ahí estem nosaltres també. Gràcies.